Per obtenir el títol que els acredita oficialment com a tècnics en jardineria, han de superar aquesta prova teòrica en què, per exemple, han d'identificar una sèrie de plantes i eines per treballar el camp. Són usuaris de la Fundació Tres Turons, persones amb problemes de salut mental que volen obtenir un títol oficial de formació de grau mig. Per aconseguir-ho, també han de superar una part pràctica d'avaluació continuada i que comporta el 60% de la nota. Han de quedar enfonsades, perquè si no és fàcil que amb un copet caiguin cap a baix. L'objectiu és que puguin sortir amb una sèrie de competències vàlides, que són les que li demanaran a cap i a la fi en qualsevol feina, sigui ja de jardineria o bé en altres àmbits. I és que, de fet, l'important és facilitar la inserció laboral d'aquest col·lectiu. La dels cursos de jardineria és la primera iniciativa de convalidació de tallers per a persones amb problemes de salut mental d'aquest tipus. La idea és ampliar-la a altres especialitats. La idea serà començar a incrementar unitats formatives per cada cop més avaluar i donar formació a les persones que participen en aquest taller i, amb la mesura del possible, anar incrementant cada any les unitats de competència. De moment, els cursos es duen a terme amb el suport del districte d'Horta-Guinardó, que cedeix espais com la Masia de Can Soler i diverses escoles de la zona.